amigues i amics, moltes gràcies per acompanyar-nos en una nit de fira i comboi. És la tercera ocasió que tinc el goig de presentar una actuació del grup de danses Algadins i en aquesta oportunitat afig l'alegria de poder-los mostrar també el treball d'un grup que és referència per a molts i que definiria com un arc de Sant Martí format per la diversitat de persones que el conformen i per l'explosió de llum i alegria que tothom aporta. Les paraules no són meues, són de Sílvia Escrivà, una amiga molt estimada que forma part del grup Realenc. En paraules d'Amparo, la seva presidenta, el verdader valor de Realenc no està en allò que ballen, sinó en el fet que són una gran família des dels més menuts de l'escoleta fins al més major de la rondalla. Realenc no havia ballat mai al GMC, encara que part del cos de ball sí que ho fa en moltes de les nostres danses. M'han confessat que per a tot el grup és un orgull presentar-se en una ciutat referent de la cultura valenciana com és el GMSI. Esperem que aquesta siga la primera d'una col·laboració llarga i fructífera. Es parlaré una miqueta d'ells, de la seva història, seré breu, perquè el que importa veritablement és veure'ls ballar i perquè a més Carmen s'anirà contant un a un allò que van a veure. Jo, per una pinzelladeta, el grup de danses, el Realenc, fundat en l'any 1983, és un grup d'amics que es dedicaven a fer, a ballar, a recuperar peces tradicionals del folclore valencià i que crearen el grup amb la voluntat de donar continuïtat a aquelles activitats però d'una manera més organitzada, per tal de treballar amb les peces que anaven aprenent i de preparar actes relacionats amb el folclore i la tradició al seu poble, a Picanya. D'aleshores ençà, el grup no ha parat de treballar i ha arribat al moment actual amb un cos de ball de vora 25 membres i col·laborant de manera continuada amb la rondalla Faitanar i amb els dos feiners i tabaleters de Picanya. Fa més de 10 anys que començaren a fer intercanvis de tipus culturals amb altres grups de diferents comunitats del nostre país, però també eixiren a l'estranger. Tot això, a més de l'intercanvi anual, en el marc del qual es desplega el Festival de Folklore de Picanya. A banda d'aquest, es dediquen, es podran veure per els carrers de Picanya, amb el cant de Nadales durant el Nadal, amb la dansa de Picanya, amb les dansetes del Corpus, actuacions de tipus solidari i també en les processons patronals. Són els organitzadors de la temporada de folklore valencià de Picanya, un projecte important dins del món del folklore amb un gran èxit de participació. El seu repertori, amb el qual avui es van a oferir un gran espectacle, inclou peces de tota la comunitat valenciana i des de fa uns anys han dedicat esforços especials per a recuperar peces de les comarques de l'interior, les gran oblidades, principalment de la comarca de la Serrania. Tenen actualment un dels repertoris més rics en aquest tipus de peces del panorama folclòric valencià. Aquesta vesprada ens l'oferiran en una mostra de ball dividida en dos parts. En la primera, faran peces de la comarca de la Serrania i de la Vall d'Aiora. I en la segona part seran d'altres comunitats de la nostra, d'altres comarques de la nostra comunitat que han anat incorporant al seu repertori. Però ja escoltaran, en paraules de Carmen, més a poc. Ara ja, amb tots vostès, els amics del grup de danses Realenc de Picanya. Bona vesprada. Només unes paraules abans de començar la nostra actuació
per a dir-vos que som el grup de danses Realen, que venim de Picanya, de la comarca de l'Horta, i que estem molt honrats per haver estat convidats pel grup Algadins a participar a aquest festival dins el programa de festes de Sant Onofre al Xemesí. Població que per a tots els balladors i balladores és un referent del que són les danses i les tradicions relacionades amb el folklore. Moltes gràcies, per tant, als amics d'Algadins per la invitació i esperem que la nostra actuació siga del vostre gust. Com vos ha dit Imma, tenim cert apego, cert carinyo per les peces de l'interior de la província de València, concretament de la comarca de la Serrania, que a lo millor així no han arribat o han arribat en poqueta mesura, no? Aleshores, anem a fer-vos aquesta primera part en la que ballarem peces d'aquestes zones i una segona en la que farem un repertori més divers. Anem a començar. Si les llumenetes mos deixen, perquè estàvem pensant que no sabíem si el palo mos deixaria ballar així en les llumenetes de l'escenari, però sembla que sí. Anem a començar en la dansa de labrar el palo, que se ballava a la població de Teresa de Cofrentes amb motiu de les festes de Carnestoltes. Crec que actualment ja no se balla i nosaltres anem a ballar-la per a començar la nostra actuació. Amb tots vostès, labrar el palo de Teresa de Cofrentes. Con diferentes colores. Continuaremos el baile por divertir los señores. De la comarca de la Vall d'Ayora. Es tracta d'un fandango, en este cas és el de la població d'Estarra. Aquesta comarca, Fermín Barrio, va realitzar un excepcional treball als anys 80 i va aconseguir enregistrar i catalogar una gran quantitat de peces que en aquells anys ja estaven en perill de desaparèixer.
una d'aquestes peces és aquest fandango. Amb tots vosaltres, fandango de Zarra. De la comarca dels Serrans. Tenim al grup unes persones que provenen de la població de Xulilla. Una d'elles, una persona, Antoni Alcaide, una persona estudiosa i molt interessada en recuperar peces del seu poble i baix del seu poble. I bueno, va ser ell el qui ens va animar a fer un treball de recuperació i de rehabilitació d'estos baix que s'estaven perdent. Un d'ells és este. Este és la xota de Bugarra i ens la va ensenyar Francisco Zanón. Ell és una persona natural de Bugarra i expert i gran col·leccionista de xolles i peces d'indumentària antiga. Recordava aquest ball per haver-lo ballat ben jove al grup de la secció femenina i van tindre la sort que ens l'ensenyara a nosaltres per poder mantindre-lo viu. A continuació, xota de Bugarra. Thank you.
Gràcies. A continuació farem una peça, que esta sí la restaurarem íntegrament al nostre grup. Farem trobar una partitura d'una malagueña provinent de Pedralba, de la localitat de Pedralba, que estava a l'arxiu sonor de Requena, també recopilada i registrada per Fermín Pardo, i com que no se conservaven les passades, al poble ningú la ballava, no la recordaven, hem fet una adaptació, creació nostra. Vale? Ho especifique per a que sapigueu exactament el que aneu a veure. Val? No és una peça que ens han ensenyat tal qual, és una partitura que existia i a la que hem posat unes passades que se fan per la comarca, que són habituals a la comarca de la Serranía. Vos deixe amb la malagueña de Pedralba. Esta part de repertori serranico amb una peça que va contar una historieta. Anem a fer un romanç. És un romanç que prové de Xulilla, que prepararem fa uns anys, en el qual improvisarem un xicotet teatre de titelles per a contar la historieta, que veureu que és ben divertida. És el romance de la Buena Casada, de Xulilla. Mentre que ho preparen els companys, vos explicaré que haureu vist a esta part que les nostres xiques van vestides en peces de llens.
El llenç se considera una de les matèries primeres per a fer-se la roba antigament, abans de les sedes, abans dels cotons. S'utilitzava el llenç i nosaltres hem fet la nostra interpretació tenyint-los i guarnint-los com a peces de vestuari de carrer. Pensem que el llenç seria un tipus de teixit que tindrien a totes les cases. Val? Molt bé, doncs crec que ja ho tenim quasi i us anem a fer un teatret que esperem que vos agrade. El romance de la buena casada.
molt el que demanava ni res, la xiqueta, la Julilla. Quasi res, porta el diari. Molt bé, deixem ja aquestes comarques d'interior de la província de València per viatjar una miqueta per la resta del territori valencià. Els farem aquesta part de la nostra actuació algunes peces d'altres terres que també ens han acompanyat al nostre repertori en altres èpoques. Comencem el camí en la població de Betxí, a Castelló. Allí se'n van anar els nostres companys, Alfred i Lupe, ja fa uns quants anys, per tal de tractar d'aprendre un ball que els comentava un amic, professor com ells i destinat a aquella població, que havia vist ballar alguns alumnes seus. Semblava que aquell ball l'havien après quan eren més menuts, perquè després se ballava a les festes del poble, però des de feia ja uns quants anys ningú no l'ensenyava ni s'estava ballant a les festes. Van restaurar les passades tal qual les ensenyaven les persones que les recordaven i la nostra rondalla va fer els arranjaments musicals de la partitura. Els veiem a continuació la xota del barril de Betxí. Al sud, a la capital de la costera, i canviem de ritme per tal de ballar en esta ocasió un bolero. Hi ha diverses teories sobre l'origen d'aquest estil i sembla que podrien haver-se creat per tal de divertir i ostentar certa classe per part de la noblesa de l'època. Normalment són peces que es divideixen en dos parts de tres passades cadascuna. Aquest, que els anem a ballar avui, té arrels molt antigues. Alguns entesos diuen que podria datar de final del segle XVIII. Per això el seu nom, amb tots vostès, el bolero vell de Xàtiva. Thank you.
Pues diré que anem a ballar una peça encara de més al sud. On anem? A ballar la renomenada Sandinga de Xixona. És un ball molt vistós en el que els homes trauen uns palmitos per aventar-se i per refrescar a les seues balladores i que se va ballant en roble i canviant de parelles. Amb dos costers, la Sandinga de Xixona. Ballarem per a tots vostès una valenciana. Aquest estil de ball és un gènere exclusivament valencià. Sembla que va ser un estil creat pels mestres d'esquadres de ball de la capital, que van adaptar passades de balls populars amb tècniques més pròpies del ballet. Tot i això, amb melodies del cant d'estil propi d'aquella comarca. Se'n conserven moltes peces d'aquest estil, i avui, per finalitzar la nostra actuació, els ballarem un clàssic com són les valencianes del ball.
S'acomiadem de tots vostès esperant i desitjant que la nostra actuació els hagi agradat i agraïm de nou la invitació dels amics d'Algadín per visitar el seu poble i ballar a aquest escenari. Moltes gràcies i fins la propera.
I ara, mentre se canvia la seva rondalla, pujarà la nostra rondalla i començarem la segona part del festival. Thank you.
patrimoni cultural tan variat i tan ric tenim. I que important és per a poder-lo estimar, conèixer-lo. No pots voldre una cosa que no coneixes. Avui s'ha parlat de Fermín Barro i ara no parlem de Maria Teresa Oller. Si aquestes persones no haguessin aixafat tots els nostres pobles arreplegant les músiques i els balls, i si gent com realment o com els nostres soldadins no els farà seus i no se'ls acostarà, ho hauré perdut tot. Així que gràcies. Vull dedicar les meves primeres paraules abans de presentar-nos al grup de danses del nostre poble, precisament a donar les gràcies a Gavins per la inesperada, sentida i emotiva actuació en què m'ofrecien la seva mateixa idea de Sant Sebastià. El regal fou públic i l'agraïment ho havia de ser. M'emocionàveu com no us ho podeu imaginar. Moltes gràcies. El Gatins és, com vostès saben, un grup de dansa presentat l'abril de 2016. És molt jove, comparat amb altres formacions com el Realenc. Però és un conjunt que està entrant ja en la maduresa, principalment per la seriositat dels seus membres, pel compromís amb la recuperació de músiques, balls i indumentària i per la difusió del nostre folclore a través de l'escoleta de dansa. Els Gadins i la dansa ballen habitualment acompanyats per la rondalla Adèsia Ara Fernández, que per encetar la festa ens ha oferit l'estrena del bolero Adrià Moreno, dedicat al membre de la rondalla d'Antiguo de Valle de Llorra. Després hem pogut gaudir de la Jota de Vilafranca, en la versió que va recuperar el grup Castelló als anys 80 a la localitat de l'Alt Maestrat, que com han pogut vostès veure, es tracta d'una mostra típica de les jotes que es ballen en les terres frontereres entre Castelló i Terol. Però abans de donar pas als següents balls, m'agradaria parlar-vos una miqueta de la festa de Sant Onofre. A Sant Onofre li passa com a l'arròs al forn. Quan es parla d'arrossos, la paella és tan coneguda que ningú no se'n recorda d'altres plats tan saborosos com ara l'arròs al forn. Al nostre poble, la Mare de Déu de la Salut té una presència tan extraordinària que moltes de les altres tradicions quasi passen desapercebudes. Suma-li això que davant d'una imatge tan suggeridora i plena de bondat i bons auguris com la Mare de Déu, font de salut, pou refrescant, mare dels fills d'Algemesí, té poc a fer un pobre anacoreta com Sant Onofre, encara que el relat ens el mostra com un príncep, fill d'un rei, provinent de l'exòtic Egipte, autor de miracles. La realitat és que, a diferència d'altres pobles on també és patró, com Quart de Poblet o l'Alcúdia de Crespins, on fa miracles, com acabar amb la sequera o amb una epidèmia de pesta, al nostre, tal vegada perquè ja tenim a la Mare de Déu de la Salut, preferim dedicar la festivitat del patró a una de les activitats més socials de la humanitat, fer fira. La fira, es diu el diccionari, que en principi és un mercat extraordinari amb una gran concurrència de venedors i compradors que se celebra en un mateix lloc en dates determinades. Pensem vostès en la Fira de Xàtiva a l'agost. I també ha passat a ser considerada com una festa que té una periodicitat regular, com per exemple la Fira de Tots Sants a Cocentaina. I finalment ha esdevingut el conjunt d'atraccions i d'entreteniments ambulants que es munten en ocasions en determinades festivitats, com és el cas de la nostra Fira de Sant Onofre. El dret a fer mercat o a fer fira eren privilegis que la corona atorgava, previ pagament, i permetien l'intercanvi de béns i mercaderies,
molt sovint de bestiar. Alaba't ruc que a la fira et duc. De fet, l'expressió fer fira ja significa arribar a un acord o obtindre alguna cosa per tracte. Ja hem fet fira, ja m'ho han acordat. No sempre es fan bons negocis. Ja es diu que cada un compta de la fira conforme li va en ella. Però si hi ha una dita que parla de la fira, és, sens dubte, a la fira no vages si no tens diners, que alguns completen amb i a la Mare de Déu d'Agres si no tens promès. I nosaltres així diem que veuràs moltes coses i no compraràs res. El Gadins, grup de danses, ha volgut enguany celebrar la festa del nostre patró amb un recull de músiques i balls. A continuació, podran vostès veure la Jota de Barxell d'Alcoi i el Fandango de Sant Mateu, on tornaran a les seues estimades terres castellonenques. Després d'una peça que ens oferirà la rondalla, a Fira no vages, l'actuació seguirà amb el Fandango Pla, amb el qual tornem al coll, i la Jota Rodà d'Ontinyent. Amb tots vostès, el Gadins, grup de danses del Gènesi. Thank you.
Oh,
de Santa Nombre a una sanata para entre mis dedos caminos y el cementerio al costado. Santa Nombre, Santa Nombre a una sanata para y entre mis dedos caminos y el cementerio al costado. Thank you.
Què els ha paregut? Un dia de borró i no pel fred, eh? M'agradaria parlar-los encara de dues expressions relacionades amb la fira. La primera, el verb firar. Això que és comprar algú, alguna cosa a la fira, en el mercat o en una botiga. Un costum, el de firar, molt sovint els padrins, els fillols, que hem perdut en aquesta època d'abundància, però que era un moment molt especial i esperat pels menuts. L'avi de Carmelina Sánchez Cotillas, Francesc Martínez, descrivia el costum de firar a les Terres de la Marina, d'on era ella. Deia, en el porrà de Sant Miquel, la fira d'Altea, el regal és de més importància. Se li dona el nom de mocador, i consisteix en un matador, com alguns diuen, de pita o seda, i dins d'ell una barra de torró dur. M'imagino que devia de ser paregut al torró de gat que fan encara en el porrà de Guadassuar. Imagínense, firar això, firar un berenar. I l'altre és un sentit que jo, a mi de menuda, em causava molta confusió. Ara parlem amb molta naturalitat de la sexualitat i del nostre cos, però jo recorde que de menuda tot feia vergonya, tot feia reparo, i sempre havies d'anar dissimulant coses tan naturals com la menstruació o fins i tot l'embaràs. Jo escoltava les dones quan venien al forn parlar d'anar a la fira o de que tal persona havia comprat un xiquet o havia comprat una xiqueta. I em resultava sorprenent. Martí Domínguez Barberà, en el seu llibre L'Ullal, on parla tant del nostre poble, ho conta. Diu, un dia corregué la veu pel veïnat, sempre a cau d'orella, que Otília, la mare, havia d'anar a la fira, sense armar pols ni remolí. Aleshores no era com ara. En vespres de la Candelària es produí l'esdeveniment. Quina sorpresa la meua davant del rebombori de tot el carrer. Ha sigut una xiqueta. Només ens queden tres balls, així que això ja va arribant a la recta final. En aquesta segona part, les guapíssimes xiques d'Algadins ens ballaran una jota de Xàtiva, el ball de les Tomasines, un dels que més m'agraden, i el grup Algadins vol dedicar-lo a Concha la Sapa, que operaren ahir i que avui està així veient-nos ballar. Guapa, això va per tu. El ball de les Tomasines es permetrà després pujar a la capital de la Plana per a veure una versió molt particular de jota valenciana. Serà la jota de Castelló, però en la versió del mestre Ricardo Rossell. I com avui estem de festa, en acabar la jota i com a comiat, l'escola musical de Tabalet i Dolçaina del GMSI pujarà l'escenari per tal d'acompanyar les balladores i els balladors amb el nostre estimat bolero vell del GMSI. Tot això no hauria sigut possible sense el treball conjunt de moltes persones, entitats i associacions, començant per l'Ajuntament del GMSI, per la rondalla de Siara, Fandanguers, per l'Escola Musical de Tabalet i Dolçaina i, com no, dels nostres convidats, el grup de danses Realenc i la rondalla Faitanar, les veus de dos de les sis veus
d'Achi i d'Amparo, i com no, de tots vostès, per descomptat, per l'assistència, per no fallar-nos. Bones festes a totes i a tots. Molt bona nit. El Gadins Club de Danses vol agrair la col·laboració desinteressada per Imma, la nostra, que considerem la nostra padrina, i volem, com ella ha dit, firar-li este ram de flors. I a banda, si ho trobes, Jordi, així tenim, com ella ha dit, en gener, el 20 de gener, celebrarem Sant Sebastià de Vila i estrenar, el Gadins estrenar la versió en tabal i dolçaina del bolero d'Algemesí en honor a la nostra padrina el dia del seu lliurament com a guardó d'honor de la ciutat. Així que així tens la partitura per a que la conserves i sàpies que esteu a per sempre. Thank you.
a morir. Tindré una nit serena, son pare que no dormia, li dona ni llor tocar. Son pare que no dormia, li dona ni llor tocar. Al estil de Castellón.